Club de Futbol Vilafranca. Lliga, segona, Federació Futbol Comunitat Valenciana. Diumenge 24, a les 17 hores al Camp del Cerrito, Club de Futbol Vilafranca, Club de Futbol Torreblanca. Club Frontenis Vilafranca. Lliga Divisió d'Honor Castelló. Dissabte 23, a les 16 hores al frontó de Vilafranca, Vilafranca A, Benafer. Lliga Primera Divisió Castelló, dissabte 23, a les 16 hores al frontó de la Vall, Tenis Uxó, Vilafranca B. Renomar els ports a Vilafranca, dissabte 23 de març, a les 11, Prebenjamí B, Roda C. Diumenge 24 de març, a les 11, Benjamí A, Orpesa A. Jornada Emprenedoria Inquieta, divendres 22 de març. A les 12:30, gestió de negoci, Canvas a Abadia 7. A les 14 hores, catering a la Casa Social. A les 15 hores, síndrome de la impostora a Abadia 7. A les 16:30 hores, Mindfulness, creativitat en femení amb Natàlia de Ancos a Munai. Inscripcions al 964-44-10-04 o a helena.martinez@ajuntamentdevilafranca.es. Setmana Santa 2024, dissabte 23 a les 15 hores, trasllat de les Peanyes des de Santa Bàrbara. Setmana Santa 2024, diumenge 24 a les 10, Diumenge de Rams, benedicció i missa a la plaça d'en Blasc. Associació de Jubilats, viatge al Barracín, Ciutat Encantada, naixement del riu Tajo i Cuenca, 2 i 3 de maig de 2024. Preus socis, 195 euros. Preus no socis, 213 euros. Inscripcions i pagament el 20 i 27 de març a l'oficina de l'associació. Pasqualàndia 2024, dies 28 de març i 2, 3, 4, 5 i 8 d'abril, de 8:30 a 9 a 13:15, 13:30, al Poliesportiu, servei municipal gratuït. L'Ajuntament de Vilafranca es reuneix en sessió plenària ordinària. Vilafranca es concentra per la pau a Palestina. Vilafranca acull una xerrada sobre les propietats terapèutiques del cannabis. Contacontes musical amb Ignasi de Muntanyola. En Barton presenta la seva primera exposició textil en solitari. En esports, resultats de frontó i curses a peu. Hola, vos donem la benvinguda a una nova emissió de Televisió de Vilafranca, tot just després del pont de Sant Josep. El ple del consistori municipal s'ha reunit en sessió plenària ordinària aquest dilluns per debatre tota una sèrie de punts corresponents als mesos de gener i febrer. El dilluns, en ple pont, ha tingut lloc la sessió ordinària del ple del consistori municipal del mes de març. Entre els punts del dia que es van abordar, es va aprovar per unanimitat el cobrament de la taxa per accedir a les proves selectives per a l'ingrés de personal. També es va aprovar, amb els vots a favor del grup socialista i l'abstenció dels populars, l'ordenança per a la prestació del servei de bàscula municipal. S'han cedit dos despatxos de l'edifici del carrer La Bassa per a l'oficina de l'OCAPA. En un altre ordre de coses, es va votar l'elecció del nou jutge de pau, que serà Paulino Tena Vicente.
Pel que fa a les mocions, el grup PSPB va presentar una moció sobre el programa ERTEFE, dedicat al personal encarregat de la gestió i captació a nivell municipal dels fons Next Generation. S'insta la Generalitat a seguir intervenint en aquesta via. La moció va tirar endavant amb els vots del grup socialista. El PSPB va tirar endavant també una moció sobre la commemoració del centenari del poeta Vicent Andrés Estellés. En un altre ordre de coses, l'alcaldessa Sílvia Colom i els regidors amb cartera van fer l'informe d'alcaldia i d'actuacions locals dels mesos de gener i febrer. Per conèixer els detalls del plenari, els emplacem al final de l'emissió. El dissabte ha tingut lloc la concentració per aturar el genocidi a Palestina, posposada a mitjans de febrer a causa de l'incendi de València. El dissabte s'ha celebrat a Vilafranca el segon dia de mobilització per la fi del genocidi a Palestina. Aquesta concentració havia estat aplaçada el 25 de febrer a causa del tràgic incendi a la ciutat de València. La mobilització a la que s'han sumat més d'un centenar de ciutats de l'Estat es repetirà durant els mesos d'abril i maig. La primera mobilització, el 20 de gener, se van adherir, va passar de 100 ciutats en tot l'Estat espanyol. Pense que en la segona, el dia 25 de febrer, també va ser prou positiva, crec que va igualar la presència, i ara la pròxima crec que serà el mes d'abril, el 20 o 21 d'abril, crec, si no m'enganya, i el mes de maig també. No me'n recordo ara, però per ahir, per el 20 també. Bé, com sabeu, van començar unes mobilitzacions el 20 de gener per el tema de la massacre de Gaza. Entonces, ens hem adherit a la segona mobilització, que va ser el 25 de febrer. El que passa és que vam canviar la data i la fem avui. Més que res perquè la gent sàpiga el que està passant allí, perquè les notícies compten el que el poder li interessa, no? Des de l'organització es referma la importància de la mobilització ciutadana per superar la passivitat política. Per això també es remarca la necessitat de reivindicar els propis drets tant a l'escala local com mundial. Abans van ser els nostres avantpassats, els nostres pares, després vam ser nosaltres en la dècada dels 60 i dels 70, i ara, per suposo, que la lluita té que seguir. Home, és posar el nostre graner d'arena. Els que verdaderament han de fer i treballar són els líders de la comunitat internacional, els líders dels països de la Unió Europea i de les potències, inclús. També és el govern espanyol. Tots tenen que fer alguna cosa, perquè això no, és molt inhumà. I és que no són poques les veus que demanen la resolució del conflicte. A Vilafranca també els ciutadans han volgut unir-se en aquest moviment per la pau. Vilafranca ha acollit el dissabte una xerrada sobre les propietats terapèutiques del cànnabis, a càrrec de la reumatòloga Anna Carro. També s'ha presentat el llibre Dolor i cannabis, de Javier Miravet. El dissabte tenia lloc una xerrada presentació del llibre sobre el cànnabis i les seues aplicacions per al dolor. La reumatòloga Anna Carro, amb més de 10 anys investigant sobre el compost actiu de la planta del cànem, va ser l'encarregada d'explicar en una xerrada les diferències del cannabidiol, ingredient terapèutic, i el tetrahidrocannabinol, l'ingredient psicoactiu que es troba a la marihuana i que provoca estat d'alteració de la consciència. Bueno, pues esta charla ha emergido porque aquí Rosana es una compañera y amiga y quería que trajésemos nuestra experiencia en CBD para tratamiento de fibromialgia y otras enfermedades a su pueblo. Y con mucho gusto, como llevamos una peregrinación por distintos pueblos, me parece que es la décima conferencia que damos en distintos pueblos de la provincia de Castellón y con mucho gusto hemos venido.
Yo aquí estoy hablando del CBD, para mí un medicamento, que de hecho ya estaba está en los hospitales en forma de Epidiolex y en forma de Sativex, y sin embargo pues tenemos estos problemas todavía estatales de regulación. La investigadora explica que l'estigmatització d'aquesta planta no l'ha eximit de ser utilitzada per a la indústria farmacèutica, ja que es poden trobar productes a les farmàcies que contenen el cannabidiol. No es parla obertament d'això, pot ser pels interessos que hi ha al darrere. Que hay un gran desconocimiento por la gente, sobre todo porque está muy estigmatizado. Hablan de la marihuana de forma despectiva. A mí me gusta hablar de la cannabis sativa y sobre todo del compuesto que yo defiendo aquí y que me está dando resultados, sobre todo en el dolor, y que está disminuyendo opioides y está disminuyendo benzodiazepinas, medicamentos que sin embargo vamos a la farmacia y los compramos, aunque sea con receta médica, que tienen muchos más efectos secundarios. Y bueno, también hay muchos intereses creados, muchos intereses. D'altra banda, també es va presentar el llibre de Javier Mirabet, Dolor i Cannabis, on s'explica detalladament el seu treball de recerca de la planta i la seva experiència com a activista i pacient que va haver de superar la seva dependència als opioides. Sí, pues el libro de mi compañero es Dolor y Cannabis y está hecho por Javier Mirabet Ugal, que está en la venta, bueno, me parece que aquí lo van a poner en la librería de aquí enfrente, que lo podrán adquirir, no sé si son 20 euros, y habla primeramente de la planta, una descripción muy buena de todo, luego habla de su experiencia como paciente, que empezó a tomar el CBD, cómo pudo desmarcarse de opioides y de benzodiazepinas, y luego también fue activista, y bueno, es un libro yo creo que muy, muy interesante. Dolor y Cannabis, de Javier Mirabet Gual. Muchísimas gracias a vosotros. L'activitat infantil del cap de setmana ha vingut de la mà d'Ignasi de Montanyola amb el contacontes musical En Boom i el tresor del pirata. Una història divertida que ha divertit menuts i grans i els ha endinsat en el món de la bateria. El dissabte al matí, la biblioteca Matilde Escuder acollia el músic i contacontes Ignasi de Montanyola amb el contacontes En Boom i el tresor del pirata. Una història musical que va fer gaudir a grans i menuts. Ignasi és bateria professional, que es va iniciar al món dels contacontes per casualitat. Així, la barreja de música, paraules i públic conformen una sessió entretinguda amb dues sorpreses finals. Jo tinc tres fills i el típic que passa a les escoles, que quan el pare fa alguna cosa fora del normal, et demanen que ho vagis a fer. Jo sóc bateria professional, de fet és la meva feina, i em van demanar que anés a l'escola amb la bateria a ensenyar als nens i les nenes com era una bateria. Clar, jo vaig pensar, si amb la meva bateria gran em poso en una aula a tocar, serà un desastre. I em vaig inventar l'excusa dels contes per presentar-los a la bateria. I és una cosa que va néixer de la pura casualitat, que ha anat a més, i que ara em passo també fent-los, que és un festival. És la primera vegada que el músic visita Vilafranca i ha estat encantat de la participació del públic adult i, sens dubte, dels més menuts, que no el van deixar indiferent amb les seues respostes. I és que, de Montanyola, va sorprendre els espectadors amb un mapa del tresor on, sorprenentment, aquest es troba a la mateixa biblioteca de Vilafranca. Així que menuts i grans es van posar mans a l'obra a buscar el tresor que els va portar a la primera sorpresa, una piruleta. La segona sorpresa va ser que, en acabar, tots van poder tocar la bateria, fet que els va encantar i que va generar una llarga cua. Sí, perquè és un espectacle familiar. I per mi familiar vol dir que tots ens ho passem bé. Llavors, en un conte hi ha d'haver espai pels nens i les nenes petits, però també hi ha d'haver espai perquè els pares i les mares o els adults o qui hi hagi de pas disfruti i pugui riure
i realment ser una experiència que quan sortim de la biblioteca ens ho hem passat tots bé. Llavors és perfecte. Sí, cada, jo tinc un, com una plantilla que la porto ja feta de casa i llavors depèn d'on amago el tresor, doncs hi ha les indicacions, que això sí, exacte, és personalitzat i llavors, com que jo el mapa no l'aprofitaré, el regalo a algun xiquet o xiqueta que marxen amb un somriure extra. No s'ho esperen, perquè quan fem la història, pocs s'esperen que al final hi haurà un tresor de debò. I clar, quan l'obres i veuen, en aquest cas, les piruletes, clar, posen una cara que val tot l'or del món. Tot plegat, un matí d'aventures i música que les famílies vilafranquines van gaudir indiscutiblement. L'espai alternatiu d'art Abadia 7 ha obert les portes aquest cap de setmana per presentar l'exposició d'art tèxtil en solitari de la seva propietària, Ann Barton. Com ja avançaven la setmana passada, l'artista tèxtil afincada a Vilafranca, Ann Barton, va inaugurar la seva primera exposició en solitari a Vilafranca. Amb el títol Tota paraula fa paret, va presentar a l'espai d'art Abadia 7 tot el seu elenc d'art tèxtil. Es que llevo 5 años aquí haciendo exposiciones para y con otra gente, amigos de Castellón, artistas de Vilafranca, y esto por fin hago una exposición de obra mía en solitaria. Entonces, Tota paraula fa paret va de las paraulas que bordo yo, como bordadora calificada que soy. Y entonces, aquí solamente hay obras mías textiles donde hay palabras, poesía, prosa, haiku y diferentes palabras. Entonces, en cada obra que lleva palabras, dejas un poquito más de tu alma. Y adrede hoy he dejado casi todo sin cartel, no hay explicación. Que cada visitante vea lo que quiera ver, que entienda lo que quiere entender. Y de todas formas, esto no, esta casa es una casa, esto no es una galería, este no es una exposición de arte. Es una excusa para vernos, para que los vecinos vengan, es un punto de encuentro, que entremos aquí, que nos reunamos un poquito. Y gracias a todos por venir y todo el apoyo que me habéis dado durante esos 5 años. L'artista va estar encantada d'obrir les seues portes als veïns i veïnes de Vilafranca que van assistir a l'esdeveniment. Barton va mostrar el seu agraïment tot compartint les seues poesies i frases que han anat eixint fil a fil i tela a tela i que ha donat peu a participar en projectes tan interessants com el de dones artistes rurals. Tot seguit, obrim la plana d'esports aquest cap de setmana a mig gas per la parada de Falles. El Club Frontenis Vilafranca aconseguia una victòria molt important davant el Cabanes per 3-0. Tino i Alonso 15-12, 11-15 i 10-7. Luis i Àlex 15-13, 10-15 i 10-7. I Diego i Monterde 15-9 i 15-10. Ara els vilafranquins superen el Cabanes a la classificació en la lluita per mantenir la divisió d'honor quan queden 3 jornades per acabar la lliga. L'equip B perdia 2-1 a la pista del Vilavella C. Albert Sales i Planell perdien 15-6 i 15-13. També derrota Javi David 7-15, 15-11 i 10-9. Victòria 12-15 i 13-15 de Jordi Lledo. A la propera jornada, el dissabte 23 de març, l'equip A jugarà a la pista el Tenis Oxó i el B rebrà el Benàfer. Aquest diumenge, dia 7 de març, començava la tercera edició de la Lliga de Curses de Muntanya al Maestrat amb la trail de Villarroya a Los Pinares. El vilafranquí Mario Prades Castillo guanyava la cursa 21 quilòmetres. A les curses joves, Valmatena, Bruno Fabregat, Xavi Escuder i Pablo Fabregat aconseguien estar entre els 3 primers classificats de les seues categories. També participaven Marion Rubia, Sara Sirvent i Adrián Sirvent. La propera cursa de la Lliga tindrà lloc a Castellot el 26 d'abril.
A continuació, mirem al cel per repassar els registres meteorològics i donar compte de les previsions per als propers dies. Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem ací, però els deixem amb l'emissió íntegra de la sessió plenària. Adeu i bona setmana. Bona vesprada. Comencem el plenari ordinari del mes de març, amb el següent ordre del dia. El primer punt és aprovació, si escau, de l'acta de la sessió anterior. Alguna intervenció de l'acta? Passem a la votació. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat. El segon punt és aprovació inicial, si escau, de l'ordenança reguladora de la taxa de concurrència a proves selectives per a l'ingrés de personal els drets d'examen. Bé, donat que aquest període, per motius de l'estabilització del personal i els processos de proves selectives que estem traent per a futures bolses de treball, hem valorat de posar unes taxes per a futurs processos. Com haureu vist, les taxes no són elevades i van per grups. Alguna intervenció? Ens pareix correcte, és una cosa que es fa en la resta d'ajuntaments i damunt incluís una rebaixa del 50% per a parats, que crec que també és una bona iniciativa i per tant la votarem a favor, encara que no se'ns hagi consultat. Molt bé. Bé, doncs passem a la votació. Vots a favor? S'ha aprovat també per unanimitat. Bé, el tercer punt és aprovació inicial, si escau, de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de prestació del servei de la bàscula municipal. Bé, com sabeu, se va realitzar l'obra per a la instal·lació d'una bàscula municipal i per a regular la prestació d'aquest servei doncs hem posat una taxa de 2 euros per pesada amb independència del vehicle que sigui i la bàscula expedeix un tiquet amb el cost i amb el pes. No realitzarem factures. Una vegada estigui aprovada definitivament l'ordenança, es podrà prestar a aquest servei. Alguna intervenció? Sí. Estem d'acord amb aquesta obra perquè donarà un servei més al municipi, però com ja vam dir, que la ubicació no és el nostre agrado. I també teníem uns dubtes perquè l'obra no està finalitzada, per el que veig. Suposo que a la rampa de pujar i baixar els camions ficareu algun mur per a que un camió no pugui descarrilar. No, en principi l'obra està acabada. L'únic que falta és la senyalització. I pintant i res? La senyalització falta, només. Queda un poc. Vale. I després, també els camions carregats, no tenim molt clar, però perquè un camió carregat no tenim molt clar per on té que entrar. El tema de la senyalització, vols explicar-ho tu, Candi? Sí, vam estar parlant en carreteres i ens va dir que no volia que giraren a mig la carretera, que la nostra idea era aviar-los per la carretera Castelfort i que vingueren de cara, i entonces ens ho van canviar. El que farem serà desviar-los fins a la plaça Bous, tirar ahí i entrar, els convencer per la cementària, per la dreta entrar i així per l'altra part. Girar la plaça de Bous? Sí, i falta la senyalització, quan la ficarem. I els que venen d'Aragó? El mateix. El mateix. Però si venen d'Aragó... Però no tens també... Hasta Castelfort? Bueno, no. Hasta la... Sí. Tenen que girar. Vale. Sí. Bé, pues això, pues bé. Alguna intervenció més? No? Bé, pues passem a la votació. Vots a favor? Sí. Vots en contra? Abstencions?
4 abstencions. Bé, doncs passem al punt número 4, aprovació, si escau, del Pla Estratègic de Subvencions de l'Ajuntament de Vilafranca 2024-2026. Bé, com saben, l'Ajuntament disposa d'un Pla Estratègic de Subvencions on en ell estan contemplades totes les entitats i les associacions i les línies d'actuació que se tenen a les quals recolza l'Ajuntament. El motiu d'aquesta aprovació avui és perquè volem també incorporar a la comunitat energètica local amb el fi de que quan estiguen totes les instal·lacions posades en marxa poder cedir aquesta energia a la comunitat energètica i així beneficiar els veïns i les veïnes que formen part d'aquesta comunitat. Alguna intervenció? Sí. Gemma? El pla ens pareix interessant perquè això de que el nou està molt bé per a la gent del poble. Però també, quin criteri es marca dels convenis sobre el pressupost que es dona de subvenció nominativa a cada associació? I ara ja moltes associacions tenen que buscar a gestors per a poder presentar tota la documentació i això ja és un gran gasto. Moltes ja en això ja tenen com que s'ha pujat tot, els seguros, els desplaçaments, moltes associacions en el que l'Ajuntament es dona no tenen per pal·liar els gastos. Ens agradaria que en realitat es podria revisar els convenis de lo que es dona a cada associació. Bé, doncs efectivament, començo pel final un poc, el regidor de Cultura ja està en contacte en algunes de les associacions perquè el que ara tenim nosaltres són transferències corrents. El que es tracta i el que volem nosaltres és fer convenis en totes les associacions i entitats per a poder regular això i a raïl d'això que les mateixes associacions o entitats ens diguin la demanda real que tenen per a que l'Ajuntament els puga recolzar. I després, pues, bueno, el model 47 és un model que és obligatori per a totes les associacions i, per tant, estan obligats a fer-lo. Sí que és veritat que dins de la mateixa subvenció que nosaltres donem també hi ha moltes associacions que utilitzen els diners que l'Ajuntament es dona per a poder pagar també a les gestories. Sí. Bé, pues, vale, pues, passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? 4-6. Aprovació, el quin punt és aprovació siscau de la delimitació de la cartografia referida a la interfaz urbana forestal del terme municipal de Vilafranca. Candi, si vols ho pots explicar tu. Vale, pues, debut a un requeriment que ens va fer, vale? Tenien que presentar la cartografia referida a la interfaz urbana forestal en el seu terme municipal, en compliment de la disposició addicional sèptima del decret legislatiu 1/2021 del 18 de juny del Consell, pel qual s'aprova el text de reforç de l'OTUD. El decret legislatiu 1/2021 del 18 de juny del Consell de l'aprovació del text de reforç de l'ordenació del territori, urbanisme i paisatge. D'ara endavant, l'OPUT, establit en la seva disposició. Addicionalment, l'addicional sèptima, les mesures de prevenció d'incendis forestals, d'aplicació a les urbanitzacions, els nuclis de població, les edificacions i les instal·lacions situades a terres forestals i la seva zona d'influència forestal. En el seu primer paràgraf indica que els ajuntaments del municipi amb els forestals hauran d'identificar i delimitar cartogràficament qualsevol urbanització, nucli de població, edificació, instal·lació, susceptible de partir risc d'incendi forestal per estats situats en terrenys forestals. Pues bé, això se mos va fer una documentació, mos va passar uns planos on estaven els masos i tot això, el vam repassar, vam veure que faltaven algunes edificacions, se va rectificar, se'ns va enviar a ells, van dir que ho tenien que passar pel pleno, per aprovar-lo. Això és el que portem avui al pleno, és la rectificació que vam fer de lo que faltava. Alguna intervenció? Vot a favor. Pues, vots a favor? El punt 6è és aprovació siscau de la cessió d'ús temporal de dos despatxos de l'edifici del carrer Labassa número 12 a l'OCAPA. Bé, una vegada també acabades les obres per a poder adequar dos despatxos en l'edifici del carrer Labassa en la segona planta i la col·locació d'un ascensor, donada la necessitat també traslladada de poder estar esta oficina en Vilafranca, en un lloc més adequat i més accessible, portem la proposta que vos hem passat per a poder fer aquesta sessió d'ús que vindrà formalitzada en el temps en un conveni amb la Conselleria d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. Alguna intervenció? Cap? Bé, passem a la votació. Vots a favor? S'aprova també per unanimitat. El punt número 7 és elecció i designació del jutge de pau titular i substitut.
Bé, presentades en plaç les sol·licituds de don Pedro Salvador Pitarch, don Enrique Nicolás Monferrer García i don Paulino Tena Vicente, passarem a fer la votació, la qual se vos donarà un paperet en el que estan els noms dels tres candidats, on se tindrà que marcar en una creu el candidat que vulgueu votar. En este cas, al ser un dels candidats familiar meu, la llei diu que me tinc que abstindre de la votació, per tant, jo no votaré. Sin la urna i si voleu marqueu la llista i per ordre, si vols, Jairo, i així ja. Vale, si vols saber si vos va malament i vols... Tots, pues, ahí falta això. Pues passem a la lectura de els jutges. Paulino Tena Vicente, Pedro Manuel Salvador Pitarch, Paulino Tena Vicente, Pedro Manuel Salvador Pitarch, Paulino Tena Vicente, Pedro Manuel Salvador Pitarch, Paulino Tena Vicente, Paulino Tena Vicente, Paulino Tena Vicente y Pedro Manuel Salvador Pitarch. Entonces son... ¿A vos contó tú? Sí. Sis a Paulino i quatre Pedro. Bé, pues entonces quedarien per a la pròxima renovació el jutge de pau titular, Paulino Tena Vicente, i el jutge de pau substitut seria Pedro Manuel Salvador Pitarch. Vale. Pues passem al segon punt, que és el punt número 8, que és aprovació, si escau, de la moció presentada per grup PSPB sobre el programa ERTF. Cris, si vols, llegis tu la moció. Bé, el grup municipal socialista de Vilafranca i en aplicació de la llei 8/2010 de la Generalitat de 23 de juny de règim local de la Comunitat Valenciana i de conformitat amb el Reial Decret 2568-1986, de 28 de novembre, per la qual s'aprova el Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, presenta per a la seva inclusió i debat en el ple d'aquesta corporació la següent moció sobre el programa ERTF. Des de la posada en marxa dels fons Next Generation, la Comunitat Valenciana ha sigut de les regions d'Espanya que més fons ha executat. Això és degut, entre moltes altres raons, per les persones que va posar a disposició la Generalitat Valenciana a les entitats locals per a la gestió i captació d'aquests fons. Per als ajuntaments i mancomunitats és una reivindicació que no es pot deixar. Els fons europeus són un valor d'oxigen fonamental per a la posada en marxa de projectes i dinamització dels mateixos municipis i mancomunitats. No podem ni imaginar-nos com haurà sigut la situació postpandèmia sense aquests fons i, per tant, sense aquest personal per a captar-los. L'últim programa ERTF van ser 300 tècnics en projectes europeus i més de 200 entitats que han disposat d'entre un i dues persones tècniques formades específicament en la captació i gestió de fons europeus. No sols suposen un avantatge per a les administracions i per al territori, sinó que també ho és per a aquests tècnics i tècniques que, gràcies a aquesta convocatòria, estan aconseguint formar-se i treballar en una professió de futur com és el finançament europeu. A més, que tindran l'oportunitat de participar en els canvis locals que marcaran el futur de cada municipi. Per les raons exposades, instem a la Generalitat Valenciana a continuar impulsant el programa ERTF, augmentar la inversió en aquest programa per a impulsar la capacitat de gestió i augmentar el capital humà que reverteix directament en la gestió i administració dels nostres ajuntaments i mancomunitats.
d'aquest acord donar compte a totes les diputacions provincials, Corts Valencianes i a la Federació Valenciana de Municipis i de Províncies. Molt bé, gràcies, Cris. Alguna intervenció, Jairo? Bueno, bien, yo la verdad, sinceramente, no entiendo por qué se presenta esta moción, ya que en el primer pleno ordinario que tuvimos, el señor concejal Tena hizo una alusión a esto una vez acabado el programa ERTEFE, que fue el 31 de diciembre, hizo una referencia y yo le respondí. Le dije que no era posible continuar, porque jurídicamente no era posible renovar los contratos y porque no había financiación. Pero aún parece que esa respuesta no les pareció bien y ahora vuelven a presentar esta moción aquí en Villafranca, no se tienen competencias sobre esto, para volver a insistir en implantar este programa, quejarse a la Generalitat de la implantación o no del programa ERTEFE. Para confrontar con el Partido Popular de Villafranca sobre este tema. Yo la verdad que no creo que hagan ningún bien ni a las personas que participaron en este programa al que yo me apunté, por cierto, y que conozco las bases, incluso animé en torno a presentarse porque era una oportunidad interesante, como dice la moción, pero quieren poner sobre blanco sobre negro, insistir, y les tengo que decir que pinchan en hueso. Porque me he informado también, he pedido documentación sobre este programa y vamos a ver lo bueno que ha sido. Empezando el primer párrafo, la puesta en marcha de los Next Generation ha sido la comunidad de una de las regiones de España que más fondos ha ejecutado. Bien, he ido al portal de transparencia de la Generalitat, GeoBaberta, que puede consultarlo cualquiera. Aquí están los datos del informe de ejecución del Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia de la Comunidad Valenciana. Informe global, diciembre de 2023. Total presupuesto, 2.125 millones de euros. Porcentaje ejecución, 44%. Si hay que presumir de un 44% de ejecución, pues bien. Pero bueno, no es eso lo que me molesta la moción, aunque viniera aquí Inmaculada Rodríguez Piñero a decir que en fondos europeos la Comunidad Valenciana eran los mejores y se habían ejecutado un 90% de los fondos, algo que es mentira, no hay ningún dato que lo avale. El que está aquí, que cualquier ciudadano puede entrar, y es específicamente sobre este programa, 44% de ejecución. Pero ya digo que no es lo que... Eso al final es un dato, podemos ver por qué está ejecutado de esa manera, pero seguimos con el programa ERTEFE específicamente. Dice, el último programa ERTEFE fueron 300 técnicos en proyectos europeos, técnicos específicamente formados en captación y gestión de fondos europeos. Otra mentira. Porque tengo aquí un informe de seguimiento agentes GV Next. Y en este informe explica un poco el desarrollo de este, cómo se ha desarrollado este programa. Ya digo, es un programa, aquí la crítica es sobre el programa, no sobre los técnicos que han hecho su trabajo bienamente como han podido, pero el fondo no estaba, el programa no estaba bien diseñado, porque formación previa de los técnicos. ¿No? Perfil profesional de los técnicos contratados. 51% sin experiencia o conocimientos previos en fondos europeos. Y un 26% bajo. Aquí la conclusión, el 77% de los técnicos no tenían experiencia previa en el ámbito del trabajo al que se iban a dedicar. Bien. Dices, bueno, se ponen a hacer una pequeña formación, etc. El único indicador que la Generalitat tiene sobre este personal para medir el desempeño de estos trabajadores es el de las visitas a empresas que hacían. Tenían que hacer 10 visitas mensuales
a empresas y hacer un seguimiento de ellas, etc. Tengo aquí los datos y lo mismo. Las acciones de todos los 300 agentes, solo un 27% consiguen el objetivo, quedándose la mayoría entre 0 y 5 acciones. No voy a comentar el dato de la comarca, que lo tengo aquí también. Y dices, bueno, esos son datos, hacían otra faena, hacían otro trabajo, vale. Vamos a ver en qué se beneficiaron los municipios de tener todo este personal implantado, que según esta moción era tan indispensable para la consecución de fondos europeos. El dato más relevante que me parece a mí sitúa que el 69% no ha tramitado ni colaborado para hacer ningún tipo de proyecto de gestión directa, que el 75%, el 74% no ha recibido financiación europea después de la incorporación de un agente GV Next. El indicador no se ha tramitado colaboración con proyectos Next Generation, 65%. Es decir, te mires el indicador que mires, y los tengo aquí, o sea, es negativo. O sea, y no es culpa de los técnicos, es decir, técnicos, ya digo, sin formación, de repente a un año de elecciones se saca una convocatoria masiva, 300, sin examen, simplemente méritos. Es la parte de económica del programa. Vale. Del fracaso del programa. No he estado repitiendo. Entonces vemos que los números indicarían que el programa no ha conseguido los resultados para el cual fue puesto en marcha. Y ahora vamos al plano jurídico, que también es importante destacarlo, y eso también lo que le expliqué al señor Tena, pero parece que no le convenció la explicación. Entonces he pedido un informe y obviamente me lo han facilitado. Bueno, pone el dinero, etcétera. El presupuesto 2022, 5 millones de euros, de los cuales 3 millones del plan de recuperación y 1,5 SEPE. 2023, 10 millones, 7 y 2,5. Lo que le dije, un dinero que teníamos para 5 años, en el Partido Socialista, a un año de elecciones, se fundió el 70% en 300 técnicos sin formación para en un año hacer fondos. Resultado, no han salido, era imposible. Y luego, ¿por qué no se puede renovar? ¿Por qué no puedes ampliar el plazo? Primero, uno, la fecha límite de este contacto, además lo explica en la moción, dice la pandemia, para estos fondos, por tanto este personal, para captarlos era importante. Es que la fecha límite para la ejecución de este plan era el cuarto trimestre de 2023. Tanto el Botánico, tal y como el Botánico planificó esta actuación, es inviable poder prorrogar estas ayudas para la contratación de personal. La contratación de personal técnico por un periodo de 12 meses se realizó en una aplicación de un decreto ley, bla, bla, de medidas urgentes para reforma, se utilizó un tipo de contrato, imposibilitaba la acción. Pero vamos a ver por qué imposibilitaba la acción. La modificación sustancial de las condiciones de la subvención, como sería una eventual prórroga de los contratos más allá del 31 de diciembre, determina una vulneración del principio de concurrencia al que ha de sujetarse todo procedimiento de subvenciones. Debe considerarse que posibles candidatos que decidieron no presentarse bajo las condiciones establecidas en las bases podrían haberlo hecho de haber conocido las condiciones y más allá. Lo mismo cabe afirmar con los técnicos ERTEFE que acabaron luego porque optaron por causar baja voluntaria. Por tanto, si se da la continuidad del programa ERTEFE, se tiene que hacer un nuevo concurso para hacer un programa que luego hemos visto que no ha funcionado. Por tanto, lo que esta moción pide son dos opciones. O que la Generalitat prevarique y tome una decisión a sabiendas de que es incorrecta, de que está fuera de la ley, o que cree una nueva bolsa de trabajadores para un programa que se ha demostrado ineficaz. Creo que sería interesante no pedir más técnicos de ERTEFE, sino replantear el programa, si estaba llegando, si porque los indicadores, ya he dicho, es que presentan unos números muy bajos. Y por tanto,
me parece que hacer política de una decisión aquí en Villafranca, buscar la manera de por qué fondos europeos, ya digo, no es el sitio, no entiendo. Entonces, evidentemente nuestro voto va a ser contrario. Crec que, bueno, que són necessaris per a poder captar aquestes subvencions europees. No tenim competència, però sí que hem tingut una tècnica i crec que és necessari tindre tècnics artefes en els nostres ajuntaments. Tu dius també que te vas presentar, això vol dir que no, sí que serien necessaris, no? Quan te presentes no. A una cosa és perquè tu voldries treballar en eixa cosa. Jo entenc que també crec que per necessitat pues a lo millor te vas també apuntar. El tema d'Immaculada jo crec que ja no té res que veure que una diputada vingui i que ho tornes a traure i retraure a una jornada i que a tu te moleste, quan és una invitada que se va invitar per a fer unes jornades, com s'hagués pogut invitar a qualsevol altre diputat o qui fora, van vindre més persones. I bé, i nosaltres pensem que per a nosaltres sí que és necessari tindre, per un ajuntament menut que no té recursos, sí que és necessari tindre tècnics en aquests ajuntaments que recolzen i que puguen traure subvencions europees. I com tu dius, bueno, el pla jurídic, dius que el Partit Socialista se l'ha fundit, jo també puc dir-te que bueno, nosaltres vam parlar també amb la directora general de l'Abora perquè hagués pogut deixar un projecte del FEAC i a nosaltres no se'ns va ni escoltar. I si tu creus que és ineficaç, nosaltres pensem que per a un ajuntament com el nostre és eficaç i que se necessiten tècnics d'artefes. Sí, ja. Simplement això. Bueno. La contrarrèplica. Bé, tengo derecho. Ah, ¿se acabó? Sí. Sí. Vols dir alguna cosa més? Sí, sí. Vale. Sobre el FEAG, por ejemplo, que es el fondo, bueno, sobre Inmaculada sí que procede a hablar, porque una de las acciones que desde Villafranca se realizó con este programa fue la contratación de unas jornadas europeas donde vino esta persona Inmaculada a decir, bueno, a criticar en este caso a la Generalitat sin réplica. Y el fondo FEAG, yo también escribí un correo. Con mi correo corporativo, no como concejal de Villafranca, sino como personal de la Generalitat, 30 de noviembre de 2023, 9 y 23. Buenos días, soy Jairo Sanz, siguiendo la conversación. Jairo, vos que sí. Dices que también es WhatsApp. Claro, quiero decirte, se la mandé al RTFE de Sports y no me respondió tampoco. Y además fue simplemente para advertirle lo que ya sabía, que el fondo, el FEAG, no se podía pedir en Villafranca, porque ya sabía el plazo de 6 meses que hay desde el último contrato desde que cierra la empresa hasta que se puede conceder el fondo este concreto de medidas de antiglobalización, se ha acabado 6 meses, por tanto ya estamos fuera de plazo. Yo pedí a un técnico de RTFE que acelerara la memoria porque era necesario, porque estábamos fuera de plazo. No se me respondió, se esperó hasta el 31 de diciembre. Evidentemente era difícil aplicar a ese fondo si estamos fuera de plazo. Sobre las razones personales de que yo me presentara esa oferta, me he presentado esa oferta y me he presentado otras de administrativo como cualquiera de las razones. No es porque sea este una maravilla de fondo, cuando era un fondo totalmente novedoso, sino era simplemente una oportunidad laboral. Después las cosas no se miden por las buenas ideas que sean o por la iniciativa o etcétera, sino se miden por los resultados, y los resultados, como ya lo he comentado, han sido bastante flojos y después bastante mejorables. Pues que no hay un solo indicador positivo de todo el informe que destaca el GVANEX, etcétera. Un municipio de 5.000 habitantes, además, es poco probable que se pueda acoger a muchos programas. O sea, se necesitan oficinas de un tamaño un poco más grande. Y entonces es difícil justificar el mantenimiento de un programa que cuesta 15 millones de euros. Vale. Bé, Òscar, volies afegir alguna cosa o no? Com havies alçat la mà? No, jo l'únic que em pregunto és si ha criticat molt l'anterior govern, però el nou govern va fer alguna cosa per ajudar a la comunitat a tenir més tècnics, que fa falta. Pareix que no. Pareix que no. Passem a la votació, ja està. Bé, doncs passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra?
Bé, pues el punt número 9 és aprovació, si escau, de la moció presentada pel PSC de PSOE sobre la commemoració del centenari del naixement del poeta Vicent Andrés Estellés. Carlos, si vols dir la moció? Gràcies. Gràcies. Bueno, Vicent Andrés Estellés, Burjassot, 1924, València, 1993, és considerat el poeta més gran en valencià després d'Ausias Marc, segle XV, és a dir, es tracta del poeta més gran de l'últim mig mil·lenni en una llengua que ha hagut de superar prohibicions, censures i discriminacions oficials al llarg dels segles en la comunitat valenciana. Estellés va ser el principal renovador de la poesia valenciana contemporània i els seus 10 volums d'obra poètica constitueixen un viatge humanista amb constants universals com l'amor, la mort, el sexe, l'alegria de viure, la duresa quotidiana de la inclement postguerra i una mirada impregnada sempre de llibertat. El caràcter popular de la seva obra l'ha portat a connectar amb diferents generacions de lectors i ha originat des de l'any 2010 que més de 80 poblacions valencianes celebren cada mes de setembre la Festa d'Estellers, una reivindicació de la poesia del valencià i de la cultura que recorden la seva figura. 30 anys després de la seva defunció i a causa de la seva transcendència literària, intel·lectual i cívica, Vicent Andrés Estellés continua sent un referent de la cultura valenciana. No obstant això, encara és injustament desconegut en la resta del territori espanyol i apenas ha sigut traduït a les altres llengües oficials d'Espanya i a l'estranger. Aquest any 2024 es commemora el centenari del seu naixement. Aquesta efemèride brinda una magnífica oportunitat en múltiples sentits. La cultura posseix un enorme poder per a forjar imaginaris col·lectius, estrènyer llaços territorials i ampliar els horitzons de llibertat intel·lectual. Per aquesta raó i amb la voluntat d'ampliar la presència de les literatures perifèriques en l'imaginari col·lectiu espanyol, considerem oportú que s'emporten les accions de promoció cultural necessària per a reivindicar la figura i l'obra de Vicent Andrés Estellés. Per tot l'anterior, el Partit Socialista del País Valencià de Vilafranca presenta la següent moció. Punt 1. Commemorar en col·laboració amb administracions autonòmiques, en particular la Generalitat Valenciana i locals, així com a moviments de la societat civil, el centenari del naixement del poeta Vicent Andrés Estellés. El nostre Ajuntament, junt a quasi 70 pobles més de la comunitat valenciana, i 3 universitats s'han sumat al projecte Estellers als Pobles. Punt 2. Impulsar des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca al llarg de 2024 la celebració d'actes en conferències, exposicions, diàlegs i recitals poètics, concerts per a promocionar la figura d'Estellers, animant a la resta d'associacions i entitats locals a participar de la iniciativa. Per les raons exposades, instem a la Generalitat Valenciana que d'aquest acord es doni compte a la Diputació Provincial de Castelló i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Pues això és tot. Molt bé, gràcies, Carlos. Bé, alguna intervenció? Gemma? Bé, ja sabem que Vicent Andrés Estellés ha sigut un gran poeta, però a Vilafranca també tenim gent que ha complit 100 anys i no heu sigut ni capaços de felicitar-los ni a les redes socials ni entregar un ram de flors. Creiem que costa ben poc fer un simple detall per als nostres veïns centenaris. Molt bé, gràcies. Contestat? Pues, sí, ara mateix no sé a qui te referixes, però evidentment si hi ha alguna... Sí, n'hi ha molts. Perdona, acabo. Alguna figura que ha fet algo ressenyable en la història vilafranquina, que ha complit 100 anys, pues, evidentment molaria fer-li un homenatge al marge de logies i d'històries. Penso que no sé exactament a qui te referixes. Pues, n'hi ha hagut, crec que n'hi ha 2 o 3 centenaris que han viscut tota la vida al poble i jo crec que són més... Però me'ls pots concretar? No vaig a dir noms. Bueno, pues és com si no me digues res. Però això que des de la Regidoria de Cultura estem superoberts. Bé, si voleu, avui estem votant la moció d'Estellers, si vols això ho podem... Que tu vols intervindre també? Sí? Sí. No tens que veure. No tens que veure el que està comentant ara Gemma en la moció d'Estellers. És una argumentació. Se demana... Però que en la votació no té res a veure. Sí. En la votació d'esta moció. Però una rèplica, Bueno, aquí realment se demana a l'Ajuntament
de Villafranca commemorar actes d'una persona que reconeixem la seva trajectòria i la seva aportació a la literatura, sobretot valenciana, però el que estem dient és que és també important homenatjar les persones que estan a Villafranca, que viuen a Villafranca i que en molts pobles sempre se fa un reconeixement a una persona que compleix anys i no se fa, i se busca a una persona que és de Burjassot, que també està bé, que vull dir, per a que se li faci un reconeixement. Per tant, creiem, com hem defensat durant tot aquest any que portem de mandat, que és interessant donar valor sobretot a les coses que estan en el poble i en Villafranca. I per tant, ens anem a abstindre. Que totalment d'acord, si és que des de la regidoria de Cultura no hi ha una altra cosa que més mos agrada que donar suport a gent del poble, però és que no té res que veure en lo d'Estellers. O sigui, que vull dir que estic d'acord i que per l'altra banda ara dona la casualitat que facin anys del naixement d'Estellers i simplement a nivell de comunitat valenciana s'estan aunant forces per a commemorar-ho, simplement perquè és una persona que ha sigut molt rellevant a nivell literari al marge d'ideologies i de tot, i pues, és una manera de que això, quan recordem a persones, pues, és una manera de que continuem vives, no? Igual, per exemple, no? La medalla de la vila, que vam fer un reconeixement a Jaime Vives, primer alcalde de la democràcia, pues, són detalls simbòlics que fan que les persones continuen en la memòria de les persones, i simplement en Estellers passa això, i el que diu me pareix perfecte, o sigui, no sé quin és el problema, ni que té que veure una cosa en l'altra. O sigui, que guai, quan aplega el moment de fer homenatge a algú del poble, pues a tope, claro. Volies afegir alguna cosa, tu? No, que a este poble sí que s'han fet reconeixements a persones que han complit 100 anys. Sí, s'han fet. Com el cas, sí que s'han fet. O bé la família ha vingut, i perquè ara no saps, tota la gent que complís que arriba als 100 anys, no estàs en el compte, però s'ha fet, i ha vingut la família, i ja s'ha fet inclús festes, en el parador de festes, en actuacions, i clar que sí, que s'ha fet. A vegades la mateixa família no vol, també ha passat a vegades, que la família no vol perquè la persona és molt major, està molt dedicada, però bueno, per cas o cas, però sí que s'han fet reconeixements, clar que s'han fet, perquè independentment de si aquesta persona ha sigut una persona que ha fet alguna cosa extraordinària per al poble o com ha dit Carlos, que se li reconeix en la medalla de la vila, complint 100 anys vivint al poble és algo extraordinari, i sí que s'ha fet, sí que recordem molts en anteriors ajuntaments i en recents ajuntaments. Sí, però han hagut ara dos o tres, me penso que no res. Però, en sèrio, si me puguis dir qui són, un altre dia, averigua-ho i m'ho comentes, i mirem a veure, és que jo ara mateix... Carlos, si voleu... Ja sé que la família a vegades no vol, però costa molt poc anar i donar-li un ram de flors i quedar bé. Jo és que, com no sé de què parles, però vull dir que si ho... Jo sé que ho sé, parla d'un personatge, per almenys s'han donat compte ara, va complir 102 el juliol, 102. I jo li vaig dir, anem a fer un homenatge amb el vell, i la família va dir, no volem. La família, i és família meua, és família meua, que és cosí meu, ell. I la família va dir, no volem, al 101. No hi ha més. I anar a portar un ram de flors a una persona que no entén res, i la família no vol, tampoc té cap sentit. Si voleu, votem la moció. Això es pot parlar en un altre moment. Bé, votem la moció de Vicent Andrés Estellers. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs passem al punt número 10, que és donar compte de l'informe de morositat del període mig de pagament corresponent al quart trimestre del 2023. Bé, de conformitat amb l'article 4 de la llei 15-2010 del 5 de juliol de modificació de la llei 3-2024 del 29 de desembre, per la que s'estableixen les mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials, es dona compte de l'informe del quart trimestre que inclou la quantia i el número global de pagaments realitzats, els justificants de despesa pendents de pagament i el període mig de pagament, que és de 24 en 31 dies. Passem al punt número 11, que és donar compte de l'informe d'estabilitat pressupostària i l'objectiu de deute i regla de despesa corresponent al quart trimestre de 2023. Bé, també de conformitat amb l'establert en la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i l'ordre que desenvolupa
les obligacions del subministrament d'informació, se vos dona compte dels informes d'estabilitat pressupostària, l'objectiu de deute i compliment de regla de despesa del quart trimestre del 2023. El punt número 12 és donar compte de l'aprovació del pla pressupostari a mitjà termini per al període 2025-2027. També de conformitat amb l'article 29 de la Llei Orgànica 2021 del 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, se vos fa arribar el pla pressupostari del 25-27 en el que s'enmarca l'elaboració dels pressupostos anuals i a través del qual es garantitza una programació pressupostària coherent amb els objectius d'estabilitat pressupostària, el deute públic i la regla de despesa. El punt número 13 és també donar compte de l'aprovació definitiva del pressupost municipal per a l'exercici econòmic del 2024. Bé, aprovat inicialment el pressupost general del 2024 en la sessió ordinària celebrada el 11 de desembre i no havent-se presentat cap reclamació durant el període d'exposició pública, s'entén ja aprovat definitivament juntament amb les bases d'execució i la plantilla pressupostària. També donar compte del canvi de data del proper ple ordinari, que hem vist que en el ple ordinari era el dia 20 de maig i donat que també cau en la Pasqua del Llosar, volem traslladar el canvi de data al 27 de maig, que seria la setmana següent de la data que tocava, per a que vos ho pugueu anotar. I ja el punt número 15, que és donar compte de l'informe d'alcaldia corresponent al mes de gener i febrer del 2024. Bé, mantenim una reunió amb Carreteres per traslladar els desperfectes que quedaven per reparar en algunes de les façanes del veïnat que no havien reparat. També assistència per part de la Corporació Municipal als actes de Sant Antoni, la visita a l'acte de l'Alto la Malea de la presidenta de la Diputació, Marta Barrachina, i el diputat David Vicente. Reunió també amb l'OCAPA per anar treballant amb la sessió dels despatxos en l'edifici del carrer Lavassa a la segona planta. Reunió en l'escola infantil de la regidora d'Educació per veure les necessitats del curs i també valorar de cara al proper curs el funcionament, donat que és una alegria dir que l'any passat van haver uns 20 naixements. Demanem també diverses subvencions, la subvenció per a la catalogació de béns immobles de la Pedra en Sec, així com per a promoure la recuperació, el manteniment, la conservació i la protecció de l'arquitectura de la Pedra en Sec en el nostre territori per a seguir amb la catalogació del patrimoni de la Pedra en Sec. També demanem la subvenció per a l'elaboració de la secció de patrimoni cultural de catàlegs, de proteccions i redacció de plans especials de protecció i de plans directors per a la intervenció de Vics en la Comunitat Valenciana. També demanem l'ajuda a les entitats locals en matèria de comerç i artesania per a l'exercici 24, que és de fires comercials, en aquest cas és per a la Fira de la Magdalena. Demanem la subvenció per a la inversió per a la millora, modernització i dotació d'infraestructures i serveis en polígons, àrees industrials i enclavaments tecnològics amb càrrec al pressupost 2024. També es fa el conveni de col·laboració de la plaça de Bous per a seguir també en el manteniment i la millora del seu entorn exterior. Es demana també el fons de cooperació del Pla Eòlic 2023 per a seguir amb l'acondicionament del càmping municipal. Demanem telefònicament una reunió a la directora general de Labora per explicar el treball que s'està fent des dels ERTEFES de l'Ajuntament i de la Mancomunitat per a demanar la col·laboració en quant al Fons Europeu d'Adaptació a la Globalització. Enviem també un escrit a la Conselleria d'Agricultura per demanar de nou la reparació del camí del Racó dels Calvos per el seu mal estat. També assistència de la regidora d'Educació als Consells Escolar de l'IES Vilafranca. També reunió i assistència del regidor d'Indústria a la Mancomunitat d'Esports per parlar del repartiment dels fons IBACE. Reunió al CDS de Morella amb el diputat Héctor Folgado per explicar-nos el funcionament del Pla Impulsa. També traiem les bases dels diferents processos d'estabilització de l'Ajuntament i també d'educadora infantil, auxiliar administratiu de biblioteques i auxiliar administratiu. Després mantenim també reunions amb un arquitecte i un enginyer per a veure les necessitats que falten per a completar l'obra d'acondicionament del càmping. Treball de preparació des de la Regidoria de Cultura de l'acte de la Carta Pobla. Assistència també a la inauguració de l'exposició La dona durant la Segona República i la Guerra Civil Espanyola amb col·laboració de la Fundació Caixa Vinaròs i el Centre d'Estudis d'Esports.
assistència al Consell Assessor de la Seu d'Esports per a veure les necessitats anuals que tenim els dos ajuntaments que formen part, que són Morella i Vilafranca. Reunió amb Cinta Pitars per traslladar-li el reconeixement que se li fa aquest any a Jaime Vives Lorenz i traslladar de nou a tota la corporació l'agraïment de Cinta per a aquest reconeixement. Treball de la regidoria d'Igualtat amb la gent d'Igualtat per a les activitats que se duran a terme el mes de març i també el dia de la dona. Assistència també a la jornada de l'aigua del futur en Peníscola, on diferents alcaldes i alcaldesses van traslladar les inquietuds que hi ha davant de la sequera que s'està sofrint. Assistència de la Corporació Municipal a l'acte de la Carta Pobla, on agraïm de nou a Ricard Pitarx, Paula Mestre, Laura Cobertorer i Cinta Pitarx l'acceptació als diferents reconeixements que se'ls van fer. Recepció també de l'obra del càmping de l'IBACE del 2022. Assistència també a la jornada organitzada per Alma Esports i la plataforma Vente a Vivir a un Pueblo, on se va fer entrega a l'Ajuntament d'Ares d'una reparació d'humitats per part de l'empresa col·laboradora en aquest projecte. Reunió en Ares amb alcaldes i alcaldesses i l'associació Casetes per a explicar-nos que el dia 1 de juliol se tenen que tancar totes les casetes d'animals morts i que el problema que això ens suposarà als ajuntaments i als ramaders que utilitzen aquest servei. Participació també i ponència a la jornada de cultura en València, la perspectiva territorial de la cultura, una mirada des de lo rural, on vam assistir diferents alcaldes traslladant la importància de la cultura i les activitats que fem als pobles. Finalment, també donar compte que després de la demanda de reclamació de responsabilitat patrimonial presentada per la Taverna del Forn en setembre de 2022, on demanava la impermeabilització i pavimentació de la placeta de Baix i una indemnització de 7.661,06 euros, més els interessos i les costes, aquest gener vam assistir al judici en el que s'ha dictat una sentència favorable a l'Ajuntament, desestimant així la reclamació i imposant unes costes a la taverna. I ara, si algun dels regidors voleu comentar alguna cosa? Sí? Lo sap? Vale. Gràcies. Bé, bueno, des de la regidoria, dos assignaments principals. El primer és que s'ha reprès el servei de l'escoleta, que en gener va haver de parar, que no s'ho va poder fer, i el dia 5 de febrer ja se va revendre i el podem assegurar fins al final d'any. Per tant, hi ha servei d'escoleta matinera, vespertina i pasqua, i s'han ajustat una miqueta els horaris a l'horari de major demanda. I per una altra part, des de la regidoria d'Igualtat s'ha organitzat el 8M, Dia de la Dona Treballadora, i en això també ha comportat una sèrie de tallers i jornades durant tot aquest mes de març. Vam començar el dia 8 amb la manifestació junta amb l'escola, que al final són els xiquets són els que tenen la força del futur, després va llegir un manifest i després un teatre. Aquell mateix, diumenge dia 10, es va fer un taller, el dia 14 una jornada per a dones grans, i el que queda és el proper dia 22, una jornada d'emprenedoria que encara es pot inscriure la setmana a través de l'Agència d'Igualtat. I a banda d'això, l'assistència als consells escolars, tant de l'escola com de l'institut, a més de reunions amb l'escola infantil. Molt bé. Bé, lo sap. Carlos? Sí, bueno, des de la regidoria de Cultura, simplement apuntar, sumant-me a lo que ja has dit, bueno, que s'ha ficat en marxa els concerts de prop a l'Institut, a l'IES Villafranca, que bueno, simplement és algo que venia ja en el programa, que la idea és apropar als alumnes pues, realitats de vida diferents, no? De gent que se dedica professionalment a la música, a diferents disciplines artístiques, i bueno, pues van allí, li fan una demostració del seu art i li fan una xarra, els alumnes fan preguntes i bueno, està orientat als alumnes que cursen música, però també està obert a la resta de bueno, tot l'institut, vamos. I bueno, això ja han començat, van començar a gener i bueno, va estar Pepa Cases, va estar Ángel Belinchón, aquesta setmana ha estat Eric Grau i bueno, cada mes pues, va una persona. També s'han ficat en marxa les ajudes econòmiques per al Tuquei com són a l'ESO. Bueno, per als que no sabíeu el que és com són a l'ESO, sabeu el que és? Bueno, és com un gran musical que van molts instituts de molts puestos i la matrícula és molt cara. I bueno, pues, en col·laboració amb l'Institut i amb l'Ajuntament s'ha facilitat pues, que la matrícula sigui més assequible per a aquells alumnes que vulguin anar, ja que és una
una experiència que val la pena. I el mateix en el Tuquer, que és algo paregut. ¿Vale? I això s'ha ficat en marxa ja, de fet, aquesta setmana s'ha fet el primer pagament i bueno, està tot ahí a tope. També s'ha posat en marxa, bueno, la idea de lo que ha comentat ja Sílvia abans, de cara als pressupostos de l'any que ve, tancar convenis amb les associacions, pues, sent conscients de lo que cada associació pot aportar al poble, de els recursos econòmics que necessiten i pactar-lo de la manera més formal possible, pues, per a que tot funcioni el millor possible també. Bueno, això és un projecte a cara a tot l'any, no? I bueno, ja se van reunir la secretària i Anna Querol per a fer els primers models de convenis i a poc a poc ens anirem reunint en cada una de les associacions. Què més? També, bueno, en la subvenció que se va aconseguir per el CERTEFE per a cultura, el qual s'ha vist incrementat el pressupost de cultura per aquest any, pues hi ha una part d'aquesta subvenció, que la subvenció és per a l'ampliació de la proposta cultural en zones urbanes. Però bueno, han decidit que part d'aquesta subvenció va ser per a millorar l'equipament bueno, en este cas era de la Casa de la Cultura. ¿Vale? Bueno, la idea de millorar l'equipament és simplement, cara al futur, ahorrar en alquilers, etcètera, etcètera. Si tenim bons equipaments, pues no cal l'alquiler, i això és ahorro. I a part de convertir la Casa de la Cultura en més multiusos de lo que és, que se puguen fer concerts que requerisquen de més infraestructura. I bueno, això està en marxa. I què més? I no me diso res ja. I bueno, lo de l'explorador Andrés, que ja ho ha comentat Sílvia. I bueno, i després avançar en programació de tot l'any, que ahí la veritat que bueno, n'hi ha que dir que Anna Querol fa un treball excel·lent. L'agenda. En l'agenda i proposant contínuament. La veritat és que tenim molta sort tindre una tenda de cultura i cine i ja està, això és tot. Molt gràcies. Òscar, tu volies afegir o no? Bueno, jo us puc comentar dos cosetes. El passat 24 de gener, l'Associació de Pensionistes i Jubilats van celebrar a la Casa Social l'Assemblea General Ordinària. L'ha de tractar temes del que s'havia fet durant l'any passat. Previsió d'activitats per aquest any, estat de comptes i renovació parcial de l'Ajuntament. Jo des de l'Ajuntament volia agrair a l'anterior directiva per la bona gestió portada a terme durant aquests anys i a la nova Junta per la seva continuïtat, que estic segur que ho faran igual de bé o millor. Després, el dia 13 de febrer, se va presentar a la Diputació de Castelló la Lliga Nord 2024, en la que costen 8 curses. Una d'elles és la Entre Parets de Villafranca, que se celebrarà, si Déu vol, el proper 22 de setembre. L'acte va estar presidit pel president de la Lliga Nord, l'Adi Roca, i el diputat d'Esport de la Diputació de Castelló, Joan Sánchez. En quant a la representació de la cursa de Villafranca, vam assistir a l'acte Jaime Casanova com a un dels organitzadors de la cursa, Javi Vives com a guanyador de la Lliga Nord 2023, i a més villafranquí, i jo com a consejal d'Esport de l'Ajuntament. Això era. Moltes gràcies. Molt bé, Juan, gràcies. No, però simplement donar compte que fa uns dies s'ha acabat l'empresa adjudicatària de la subvenció que vam demanar l'any passat per eficiència energètica i que ha propiciat el canvi de fanals dels que diguem antics de mercuri a la zona de LED. Algo més de 300 unitats, la subvenció que he de recordar que era 94.000 euros, i bueno, doncs ja ha canviat el sector 5, tenim complet el sector 5, el 3 i el 7. El 5 és carrer Colom i el voltants, el 3 és el carrer Morella i voltants, i el 7 és el més gran, és tota l'avinguda de Llossar, Costera, Ceres, i bueno, en això pràcticament completem, falta algo, que del 5 al 10%, ja tenim més de 90% de tot el poble, totes les faroles, tots els fanals canviats, en el que això suposa de millora energètica, de reducció al final de la factura de la llum, i bueno, jo crec que és una gran notícia, com fem
sap fa molts anys, ha sigut progressivament, aquestes ajudes que al final una part sent ajuda i una altra part sent un préstec, que anem tornant a poc a poc en els diners que anem estalviant. I bueno, també ara han iniciat recentment les ajudes per enguany de l'IBACE, estem estudiant-les i en el proper plenari donarem compte de les que anem a demanar i per a què. Gràcies, Òscar. Bé, doncs pues, passem al punt número 7, que són donar compte dels decrets d'alcaldia. I ja passem a pregs i preguntes. Si me deixeu començar, començaré jo. És, donat que per registre d'entrada Jesús Tena Gràcia, activista de BDS, ens va sol·licitar el poder traslladar al ple aquest escrit que ens ha fet entrar en registre d'entrada, pues passaré ara a la lectura del registre d'aquest... Quina és la data del registre? Hòstia, hòstia. 1 de febrer. No esperava que normalment se comuniquen. Ara ja passaré. Els ajuntaments comuniquen els escrits, bueno, a pena i no... Bé, sí, sí. Me diu, sol·licite que es puga llegir en el pròxim ple una carta destinada al ple municipal de Vilafranca per desmentir les acusacions que vam rebre i adjuntem la carta. D'amunt, és una acusació contra... que al·ludís al Partit Popular i s'amaga al Partit Popular? S'espera al ple? No al·ludís al partit. És una contestació que fa ell, que me demana que ho pugui... Sí, però si és 1 de febrer... Bueno, no, hay un reglamento orgánico del pleno que normalmente todas las comunicaciones se suelen enviar a la oposición. No entiendo que no se envíe antes, pero bueno, regla. No, es que no es una comunicación, no tengo que donar compte. Si hubiera dado una corte, ahora tengo que ficar un punt del orden del día, y eso no es para ficar un punt del orden del día. Un aviso. Carta al ple municipal de Vilafranca del moviment Boicot, Desinversions i Sancions BDS. En el ple del mes de gener, el portaveu del grup municipal del PP va fer unes afirmacions desafortunades acusant al BDS d'organització racista i xenòfoba i a l'Ajuntament de Vilafranca de còmplice per haver deixat les instal·lacions de la Casa Social i fer difusió de la conferència Israel i Palestina, les claus del conflicte. En els últims anys hem organitzat 3 xerrades sobre Palestina, a més de fer una exposició per a festes de 2021 amb prou afluència d'assistents, sempre molt participatives i preocupades per la vulneració dels drets humans al poble palestí. Creiem que aquestes acusacions només es poden dur a terme per 2 motius, per falta de coneixements i informació o com a una estratègia política per desinformar a la població, desprestigiar a les activistes del BDS i buscar la confrontació amb el grup municipal rival. El BDS és un moviment internacional cívic i no violent nascut a Palestina en 2005, que intenta pressionar a Israel mitjançant el boicot, les desinversions i sancions a complir el dret internacional i els drets humans. Aquesta campanya està inspirada en la lluita anti-apartheid de Sud-àfrica, ja que el boicot internacional va ajudar a acabar amb el règim racista. Els objectius dels BDS són 1. El dret del retorn de les 5,4 milions de palestines que no poden tornar a Palestina. Resolució 194 de la ONU. 2. La fi de l'ocupació de Cisjordània, Jerusalem Est i Gaza, territoris ocupats il·legalment per Israel en 1967, resolució 242, i desmantellament del mur de segregació declarat il·legal per la Cort Internacional de Justícia. 3. El reconeixement dels drets fonamentals de la ciutadania àrab-palestina dins d'Israel per plena igualtat. Diferents organismes com l'ONU, Human Rights Watch, Amnistia Internacional o la ONG israelí B'Tselem han definit a Israel com a un règim d'apartheid. Hem arribat a tal extrem que tota persona que critica les polítiques d'Israel i els seus crims es considera antisemita i la solidaritat amb Palestina és qüestionada. Interessadament s'intenta comparar l'antisemitisme, odi a les persones jueves, amb l'antisionisme. El sionisme és un moviment polític nacionalista i colonial que pretén crear un estat exclusiu per a les persones jueves a Palestina mitjançant l'ocupació militar, el colonialisme, d'assenyaments i l'apartheid. Estem totalment en contra d'aquesta
ideologia que promou l'expulsió de les seues terres a la població autòctona palestina i la reemplaça per persones jueves de tot el món. També cal recordar que hi ha jueves antisionistes donant suport a les campanyes del BDS com a l'organització Veu Jueva per la Pau. Per acabar, deixem unes preguntes per reflexionar. Va ser racista l'ONU i el Comitè Olímpic Internacional en suspendre en Sud-àfrica com a membre i excloure la seva participació en els Jocs Olímpics? És racista que el govern de l'Estat espanyol i la Unió Europea hem imposar sancions i fomentar el boicot als béns, serveis i associacions de Rússia com a resposta a la invasió d'Ucrània? És racista el BDS en fomentar el boicot als productes empreses israelianes, les desinversions o les companyies estrangeres que es lucren amb l'ocupació i demanar sancions internacionals fins que Israel respecte el dret internacional? Moltes gràcies per donar-nos aquest espai, BDS Castelló. Por alusiones, supongo que puede contestar. Sí, sí, digues lo que... Bueno, primero, sí que presentaré mañana una aclaración escrita del reglamento para saber exactamente pues, quién puede presentar una pregunta escrita, porque normalmente muchos ayuntamientos exigen la presencia. No, es una pregunta, Jairo. Sí. Yo si vols, te puguis dir. Bueno, o un ruego, etcétera. Lo mismo. Es que exigen presencialidad la mayoría del reglamento. Como no he visto el reglamento, exigen presencialidad. Como no he visto el reglamento y exigen una previa. Por tanto, haré una consulta. Tengo derecho como concejal a hacer consultas a la Secretaría Interventora de ese ayuntamiento y la voy a hacer. No, porque me parece que enterarme en el mismo momento del pleno que se hace esta pregunta y encima se hace una alusión directa a este portavoz. Y por tanto, pues si hubiese tenido ese escrito antes, podría haber contestado de forma adecuada. Es que si lo puedes contestar directamente si vols a él, lo puedes contestar así, lo puedes contar también a él. Pero claro, una alusión directa, el 1 de febrero, a este portavoz, lo normal es que se traslade. No entiendo que no se haya trasladado. Por tanto, me parece una falta incluso de respeto de que se envíe una alusión directa al ayuntamiento, como sale en mi nombre concreto además, no cuesta nada trasladarlo. Pero bueno. Y así poder, si piensas presentar al pleno, es que no entiendo que no se presente, vamos, que es una cosa de sentido común. Después, bueno, sí que me gustaría invitar públicamente a esa persona cualquiera a debatir sobre Israel, sobre Palestina. No tengo que dar explicaciones, pero yo soy licenciado en Ciencias Políticas, con especialidad en Relaciones Internacionales y con asignaturas cursadas sobre Oriente Medio. No me tiene que dar nadie lecciones sobre el Oriente Medio, pero sí que hay un tema que es la jurisprudencia. El Supremo ilegaliza las campañas institucionales de boicot a Israel en su sentencia, Tribunal de Sentencias 209-220 del 19 de junio de 2020, porque está pidiendo expresamente el boicot contra un Estado democrático externo. Y acciones que nada tiene que ver con las funciones de un ayuntamiento. El Tribunal Supremo, si este ayuntamiento hiciera un llamamiento o hiciera cualquier tipo de acción pidiendo el boicot, es decir, el no comprar productos, o sea, una agresión económica, etcétera, si lo llevara al tribunal, si lo llevara a... Si interpusiera una demanda, hay 19 ayuntamientos que han sido condenados por ello. Por tanto, que las manifestaciones las haga una asociación, a mí me parece perfecto. Yo creo en la libertad de expresión, es fenomenal, pero cuando pasa al pleno público es interesante advertir de las consecuencias que puede tener, porque por los valores, las morales que decirte, pueden estar bien, cada uno tiene una ideología, si uno se posiciona en este caso en un conflicto de esta manera, me parece perfecto. O sea, Israel tiene sus razones, Palestina tiene sus razones, o sea, no creo que haya un problema. El problema es cuando llega a la institución y la institución toma parte y la institución pide atacar a un Estado que, por otra parte, por cierto, es el único país democrático, es el único de la zona, es el único que respeta a las mujeres, es el único que respeta a las personas LGTBI y por tanto todas estas cosas que de apartheid, etcétera,
podrían ser contestadas, pero no es el sitio del Ayuntamiento de Villafranca, que tiene un presupuesto de 2 millones y pico que está trabajando por los intereses de los ciudadanos que viven en Villafranca. Yo he visto el censo, no hay ninguna persona ni de Palestina ni de Israel aquí en este municipio. Y hacer incluso este tipo de campañas, incluso si viene alguna persona con nacionalidad israelí, ¿cómo se sentiría? Quiero decirte, hay que ponerse también en otro lado. Yo no estoy a favor ni de Israel, que decirte, hay acciones que no tienen justificación y tampoco las tienen las de la última acción de 197 asesinatos, 1.300 asesinatos, que estaban en un festival de música tan tranquilos y vinieron y hubieron violaciones y hubieron también atentados de derechos humanos. ¿O solo comete atentados de derechos humanos Israel? No, pero claro, y aquí parece que si es un juego político, no. Yo simplemente dije que el logotipo del Ayuntamiento de Villafranca con entidades que hacen políticos no tiene razón de ser. Que se ceda la sala, por supuesto, cualquier persona que pida o cualquier asociación que pida una sala para hacer una conferencia, una charla, nos enriquecemos porque es una opinión y es una parte, me parece perfecto. Lo que me parece mal, y lo dije, es que desde el Ayuntamiento se haga difusión. Es que no es normal. Es ahora, por ejemplo, si ahora yo pido una desde el Partido Popular, que es una asociación, hacer una manifestación con la amnistía, ¿también me la pasarás por la Infovila? ¿Me la pasarás también? ¿Haciendo un llamamiento? ¿O si ahora hago una manifestación en la plaza del Ayuntamiento? O sea, delante de la Casa Social, delante de la Casa de la Trabajadora, ¿también me la vas a pasar por Infovila? ¿También le pondrás el logotipo al Ayuntamiento de Villafranca? No tiene sentido. Por tanto, sí que es interesante regular ese tipo de cosas. Yo simplemente pedí eso, no me posicioné. A mí, Israel y Palestina, vivo a 3.000 kilómetros. Y si queremos hablar de Israel y Palestina, yo estoy informado en el tema. Podemos empezar y podemos hablar de la guerra de Yom Kippur. Que decirte, es que no es el caso. Nada, Jaime, pues no, es que yo creo que cerrar. Pues, vale. Sí, no, que te estás calentando ahí, no. Y realmente yo creo que la charla no estuviste. ¿La he visto por la tele? ¿La has visto por YouTube? La tele. ¿Estás seguro? Porque es que creo que de lo que estás hablando no se dijo nada. Candy, por ejemplo, sí, creo que estuvo. Yo estuve. Y hablaron de algo de lo que está. No, ¿verdad? Sí. Es que te veo un poco. No. Te lo digo porque me da la sensación que es, permíteme el símil, es como si alguien dice, claro, es que el hummus de garbanzos que cocina Carlos es asqueroso y no lo ha probado. Entonces me da la sensación como que hablar sin haber estado en la charla no tiene mucho sentido. Es cínico decir que yo he dicho claramente una cosa concreta, que es el logotipo del Ayuntamiento de Villafranca. En una para dar difusión a una charla de contenido político, creo que no es el lugar de ponerlo. Que las charlas se pueden dar, perfecto. Yo simplemente y pedía que la difusión no se la hiciera la propia asociación, que tiene sus canales, tiene su Twitter, que tiene bastante difusión, su Facebook, etcétera, que tiene sus propios canales. Yo si quiero hacer una manifestación contra la amnistía, la hago desde mi propio canal, la hago desde mi propio WhatsApp, no uso el del Ayuntamiento, que es recurso público. Yo simplemente pedía eso, y por pedir eso, ahora se me ha dicho que no, es que no es simplemente una autorización, y creo que es que incluso es bastante de sentido común. Pero bueno, si está permitido lo de hacer promover el boicot contra Israel, que ya digo, yo aviso que hay una sentencia del Tribunal Supremo que condena el boicot contra Estados como Israel y las agresiones económicas. Hay una sentencia, si quieres ya la pasaré. Pues yo también voy a crear una asociación y voy a empezar también a hacer manifiestos políticos y entonces contaminamos todo. Y yo por eso era por evitar este tipo de cosas. Tú puedes hacer lo que digas, Jairo, yo te voy a traslladar y ya tanqueme el tema si voleu. Para próxima vez, previamente, sería interesante, elegante. ¿Teniu alguna pregunta? ¿Comences tú o quis comencer? Vale, comença, Jairo. ¿Seguís, Jairo, seguís? ¿Seguís? Bueno, yo sí que me parece interesante la pregunta, sobre todo, no sé si me la contestará Candy o me la contestará Silvia, pero en diciembre del 23 aprobamos el presupuesto. En el presupuesto habían 176.000 euros para obras, etcétera. Habían 11 obras, si no creo recordar. Y claro, mi sorpresa aparece cuando veo en el Facebook del Ayuntamiento de Villafranca, ahora se me ha ido, pero en enero, que se está cambiando en enero, o sea, creo que fueron 3 semanas después de aprobar el presupuesto, que se cambiaba en el cambio real una canalización.
que es entonces con fondos públicos, con fondos propios, etcétera, se cambia la canalización. Entonces, eso en diciembre no se podía saber y ahora llega, y dos semanas después se cambia y se modifica. Luego, en el presupuesto no aparece, por ejemplo, el fondo de compensación, que es el plan eólico, que es que lo, claro, si fuera algo extraordinario, pero es un fondo que se nos dan cada año. Entonces, y son dos, en este caso en Villafranca, son 255.000 euros. Si no tengo la cifra, pero es aproximada. 60.000 euros del fondo de despoblación, 230.000 del plan has ciento... Has dicho el plan eólico, has dicho el plan eólico, ¿no? El plan de cooperación, el plan eólico. 60.000 euros del fondo de despoblación y 220 y pico mil de diputación. En total suman aproximadamente unos 600.000 euros que están fuera de presupuesto. Claro, dicen, se excusa, no, es que no sabemos si llegará en marzo, pero es que llega todos los años. Entonces, ¿qué es lo que provoca que no estén en el presupuesto? Sí. Ah, bueno, perdón, sí. Aunque sean cosas que puede que lleguen todos los años, nosotros lo puedes saber o no. Porque si tú no tienes una resolución en la que te dicen exactamente el importe, no puedes prever en un presupuesto un dinero que te imaginas que te puede llegar. Entonces, lo correcto para hacer un presupuesto es cuando esa resolución llega, se incorpora en el presupuesto, se hace la modificación y entonces es cuando se incorpora tanto en ingresos como en gastos. Por eso no se pone el fondo de compensación del plan eólico porque a lo mejor no nos ha llegado la resolución y cuando te llega y te dicen... Te damos 100.000 euros, entonces es cuando se incorpora. Bueno, no era mi intención discutir con un funcionario público, pero sí que, o debatir con un funcionario público, pero sí que usted también sabrá que un presupuesto también es el real documento. No, a ver, pero es decir, los ingresos, los gastos, no, tú tampoco sabes los ingresos, las obras que vas a hacer en el año, tienes una estimación. Tú tampoco sabes, hay muchas cosas, etc. Y yo lo que me quejo es que en este caso, de 800.000 euros que pueden haber en un presupuesto, solo se está dando cuenta a la oposición un 20%, 170.000 euros. Pero eso, claro. Desde que yo estoy en este ayuntamiento, se lleva realizando así. Claro, sí, pero... Porque tú... No... Te lo repito, lo correcto es una vez tú tienes la resolución en la que un organismo te dice te vamos a dar tanto dinero, en ese momento se incorpora en el presupuesto, no se incorpora antes. El problema ni, es que... ni porque por una razón muy sencilla, tú puedes pensar que te van a dar 200.000 euros del plan Impulsa y que luego te den 100.000. Tú has previsto en gastos 200.000 euros. Pues que el plan Impulsa está condicionado a hacer una obra, por ejemplo, el plan de eólico, por ejemplo, está condicionado a hacer una obra. Si esa obra no la haces... Ese dinero no es... pero la cuestión de que no esté en el presupuesto cuando se hace no es por no dar cuenta yo, al... Claro, pero al, yo me quejo que no hay una planificación, que no hay... Y que, claro, lo que no puede ser es que yo en enero, o sea, dos semanas después de aprobar el presupuesto, ese presupuesto en obras esté desfasado. O sea, ya un cambio, pero es que no es eso. Es que el otro día, ya dije, en noviembre, tuve que preguntarle a Candy, que es al señor Andrés, ¿qué son estas marcas que hay en el suelo? Porque lo que no puede ser es que yo me entere... De todas las obras que pasan en el municipio, me entero después, no me entero antes. Esto es una anomalía democrática, porque se está vulnerando el control de la oposición, de saber qué presupuesto tiene, en qué se dedica. El otro día, en el último pleno, el señor Andrés... Jairo, ¿claro? Cuando damos cuenta de los decretos de alcaldía, ahí todas las modificaciones presupuestarias que se hacen están contempladas. Y si se hace una modificación presupuestaria que tiene que pasar por el pleno, se pasa por el pleno. Entonces, que no se incorpore al principio cuando se hace el presupuesto y que a la oposición no le parezca bien esa forma de hacer el presupuesto, me parece una opción, que es vuestra opción. Pero bueno, yo realizo el presupuesto conforme dice la ley y ya está. No tengo nada más que decir sobre eso. No, yo simplemente... es un ruego que estoy haciendo. La necesidad de hacer un debate. Si quieres información sobre las obras... la puedes pedir al concejal de obras o puedes venir a mi despacho y en cualquier momento del año me puedes pedir en cómo se encuentra el presupuesto municipal. Una mínima
Es que, de hecho, luego me encuentro... ¿Eso no se puede pedir? Es que hoy, por ejemplo, se vota o se da cuenta de la liquidación del presupuesto. Y claro, es un presupuesto que apruebas el año anterior y tiene 2 millones de euros y luego sube a 2,5 millones. Y luego la planificación del presupuesto es 2025, 2026 y 2027, 2 millones. Pero luego incluso la propia alcaldesa en el debate de presupuestos reconoció que seguramente el presupuesto ascendería a los 2.700.000 euros. Entonces es una información distorsionada. Y ya digo, usted puede decir que el presupuesto... Es verdad, es que no es una cosa, es una... Es, o sea, no son datos, o sea, yo cuando vengo aquí, cuando me leo los documentos, hago un esfuerzo por leerme los documentos, por ver los números, etc. Y trabajo sobre los datos. O sea, y al final se trata de decir que del 80% del presupuesto no se da cuenta. Solo por poner un ejemplo, y con esto finalizo, cuando hablamos del edificant, llevábamos 3 años poniendo en un presupuesto 600.000 euros del edificant. Esos 600.000 euros nunca llegaban al final de año. Entonces, ¿luego qué pasa? ¿Que el ayuntamiento tiene 600.000 euros de remanente? No, no es verdad. ¿Por qué? Porque en ningún momento tienes una resolución que te hayan dicho que te van a dar 600.000 euros. Entonces, para evitar cosas así... Se incorpora el dinero en el momento que nos dan la resolución, que es lo correcto. El problema, y ya está. Y la legítima queja que hace la oposición, creo que es una legítima queja. Pero es yo decir, lo digo claro. para que entiendas por qué lo hacemos así. Claro, pero porque claro, si luego te llegan resoluciones que son... que no son contrarias o que son inferiores a lo que tú habías previsto... También. No, porque tú en el gasto ya lo tienes puesto. No, en este caso, digo, por el funcionamiento del plan eólico, por ejemplo, que te obliga un año a gastarte el dinero y te obliga solo a obra, es que se podría poner perfectamente. Hay otras que a lo mejor, hay otras administraciones, etcétera. Pero yo lo que digo, y el ruego viene porque sí que este portavoz... insiste en que antes de que hagan una obra en el municipio de Villafranca se dé parte a la oposición simplemente por conocimiento, porque si no lo que no puede ser es que venga en preguntas, hacemos las propuestas y digan no es nuestra prioridad, ¿y cuál es nuestra prioridad? Porque si luego en el pleno, que es el presupuesto, es que no hay ningún dato del presupuesto que sea real, que es una estimación, un presupuesto por la propia definición del presupuesto es una definición, es una estimación. Entonces, si no tenemos la planificación previa y si luego hacemos propuestas, no es nuestra prioridad y luego nos encontramos en Facebook o nos encontramos incluso en el propio Villafranca, que aparecen marcas de spray y no tenemos ni idea de a qué deben, cuando yo paso por el municipio, oye, ¿por qué vamos a hacer esta obra? ¿Qué vamos a hacer ahora? ¿Qué es esto? Quiero tener una mínima información, por eso el ruego es informar, ya que no hay comisiones de obras... que no las hay, que se haya decidido cancelar, una mínima información previa a esta oposición, creo que sería lo democrático, lo transparente y lo normal. Ahora te la donaré, pues. Respecte al primer punt que habéis dit de lo del lleváis del Camí Real, això va ser un reventó que n'hi havia i que al final se va desbordar i això ha sigut una obra que ha fet els treballadors de l'Ajuntament. No s'ha fet en cap diners del pressupost i tal, sinó que s'ha fet en els treballadors de l'Ajuntament que s'han comprat els tubos i ho han fet els treballadors de l'Ajuntament. No és una obra major. Respecte a l'IBACE d'aquest any en el repartiment, efectivament sí que crec que són 251.000 euros que anem a destinar-los per a fer l'acondicionament, seguir l'acondicionament del càmping municipal per a el més pront possible poder posar-lo en marxa, per a equipar la cuina, per a canviar tota la instal·lació elèctrica i acabar la planta de dalt del càmping. Després, en quant al pla Impulsa, estem treballant ja amb un arquitecte per a mirar com el pla Conviure no se'ns ha donat durant tots els anys que l'hem demanat i també era una de les demandes que vosaltres també en algun moment feu. El que nosaltres anem a realitzar segurament va ser l'obra del carrer Juan Pablo Climent, en la qual nosaltres quan se fa una obra no volem fer grans obres i fer una passada i ja està, sinó que nosaltres quan arreglem un carrer el que volem és canviar el clavegram, canviar l'aigua i pavimentar aquest carrer. Per tant, en el pla Impulsa, el que aquest ajuntament, el que aquest equip de govern vol realitzar serà aquesta obra. Respecte al despoblament, encara no ens ha entrat tampoc. Respecte a aquest dit també que hi ha 11 obres, 11 obres no sé d'on ho has tret. En el pressupost. Però això no són 11 euros. Bueno, 11 a part, que són els 70 euros. No sé, que d'això.
Y creo que ya no, no tengo que afegir más. Esta explicación es la que relevé. Pero es que es lo que está en valorant per a fer. No, no. Es la que te di, que se está mirando todo. La de l'IVAC sí que la han demanat porque se tenía que demanar antes del 14 y pensem que el camping se te cobrí porque n'hi ha pocos espais i que puguen fer, pues bueno, ja, ni privats ni públics, i per tant l'espai del càmping crec que és un espai que el més pront possible se té que obrir i se té que ficar en marxa i per tant hem decidit continuar en les obres del càmping. I el pla Impulsa pues, és una de les coses del carrer que tant, la veritat és que està molt malament i que té molta passera i pensem que s'ha d'arreglar i n'hi ha que veure ara en l'arquitecte que ens ho està mirant fins on se pot arribar, el que se pot fer i el que s'intentarà fer. Simplement això. ¿Alguna pregunta más? Sí. Después, bueno, llevamos casi 11 meses de 10 meses de mandato y usted no me ha citado a ninguna junta de portavoces. Y creo que es interesante, por eso último que usted ha comentado. Usted ha dicho, hace años que no nos dan el Pla Conviure. Lo hemos pedido todos los años y no nos lo dan. Pero yo y este grupo municipal nos hemos ofrecido en numerosas ocasiones para mediar con Generalitat. Ahora, por ejemplo, el mes que viene tiene que salir desde la Conselleria de Vivienda una ayuda precisamente para mejora de barrios. Sería interesante, y además se lo he propuesto, que fuéramos a Valencia a ver, antes de que se salga la resolución, saber qué condiciones, más o menos, cuál es la idea de consellería, cómo se puede aplicar Villafranca, qué opciones hay. Sería una cosa de valorar, o por ejemplo con la Consellería de Medio Ambiente, ver las opciones que habría de modificar el taxi rural. No sé si esas son sus prioridades, sí, lo pero que a lo mejor sería interesante que nos sentáramos y viéramos. Lo que estás diciendo es que si yo bache en tú, ¿me donarán el conviure? No. ¿Y si le llaman a 3 años me lo donarán? No. Yo le digo que... La sensació, claro. No, la sensació, si bueno, si bueno, usted... Si vaig en tu me donarà el conviure, ojalà. Más allá del cinismo, no, si más allá del cinismo, la idea seria... Usted sabe el lugar en el que trabajo, la facilitat para el conseguir agenda. Simplemente le he dicho eso, le he dicho que sí que sería interesante, que más me he puesto al servicio de decir a ver qué prioridades tiene Villafranca y si coinciden las suyas y las de este grupo, vamos a ver si se puede conseguir, se lo dije en el anterior pleno, vamos a ver si es interesante, si colaboramos, si en lugar de estar viendo a ver en qué nos diferenciamos, vamos a ver si podemos traer ayudas a Villafranca y si Villafranca se escucha, se lo dije en cada pleno, se lo dije pero el primer día. Yo demano, Jairo, no es que no demano, claro, si no demanara, no, tú me podrías... Yo le he dicho, usted... Demana, pero claro. Si demanes les ayudes, bueno. No te les donen... Per exemple, llegàvem tard. Vamos a veure si nos reunimos con el empleo. No vull crear una polèmica, perquè això ho hem parlat, i no vull crear una polèmica en el FEAG, però t'equivoques. No, no m'equivoco. I si vols, te ho rebatiré, però no vull que s'asso s'allargui i se convertisca en una d'això. Entonces, com sé que tots voleu fer com preguntes, no vaig a d'això. Bueno, això, res més. Havies dit alguna cosa? Les juntes de portaveus, farem juntes de portaveus. Jairo, ja està. I l'altre és el que hem comentat. Sí, hi ha algú que tratar, si no ho he dit. Gemma, tens alguna cosa tu, no? Ovidio? Sí. M'he deixat la llibreta, però ho diré. El tema de la bàscula, que heu comentat, anar a tot la ubicació de la bàscula, no ens va agradar i ara ho reconegut que els camions tindran que entrar pels carrers del poble. La bàscula està feta, ja queda molt bé, però... Sagrarem uns manteniment que la ubicació no és la correcta. Què més? L'Avinguda Castelló fa mig any que se va acabar, l'hem estat disputant, entre comilles, el beneficiosa per un costat que és, els problemes que ens porta per un altre, quan paren cotxes a la dreta, a l'esquerra, t'has d'esperar. Potser és un pensament, seria qüestió també de... d'intentar millorar, és una idea. Podríem llevar un volardo, sigui un o no, tornar a deixar aparcar els cotxes a la zona comercial i un mes a cada costat? Seria possible això? No, Ovidio, perquè és una carretera. És una carretera i realment en una carretera tu no tens competència per a poder aparcar.
L'altre, a Goscar ja li van fer el gran favor aquells anys d'un costat sí, un costat no, però és que en una carretera no se pot aparcar. Ni en la CB15, en l'altura de Ares, no és que no se pugui, és que no se pot aparcar, realment. I la Guàrdia Civil està sent molt permissiva. Però també ho vaig a dir així en el plenari, sí que és veritat que ens han dit que no van esperar-se, que no van esperar-se, i si hi ha vehicles aparcats en la travessia, els vehicles que estiguen aparcats, perquè al final hi ha molts vehicles aparcats que la gent no els lleve. Una cosa és una càrrega i una descàrrega, o una descàrrega i una càrrega d'una casa particular o d'un comerç, però l'altra és l'aparcament. Doncs sí que és veritat, i des d'ací envio un avís, perquè sé que es començarà a denunciar qualsevol dia. Bueno, poca cosa podem fer. Els bancs que heu ficat... Sí. Pues no sé, això que van de cara a la paret, pues hi ha molta gent que està, inclús jo veig que no sé si deuen complir el reglament, perquè estan a 30 centímetres de la circulació rodar, s'ajunten dos camions, com és una carretera, se poden cruzar dos camions. El camió se pot arrimar fins al volardo, i del volardo al cabell de la persona que està assentat, pues segur que està aixina. Si porta moño, li el desfà. Estan segurs d'aixos bancs d'aixina en aquesta situació? Sí, no, nosaltres vam demanar sobretot... I pretos a la paret no quedarien més bonicos? És que entonces estàs invadint molt més la vorera. La vorera, i de l'altra manera els peus els trauries fora de la carretera, si tu fiques els bancs al revés, per això estan ficats els bancs contra la paret. Els bancs, la funció que tenen els bancs és de descans. No és una funció... Però ja sabem què passa. Tenen aquesta funció, però poden pujar segals, xuar... Sí, no ho sé, jo ho veig un poquet perillós. Vale. Si està gent que està sentat, està xerrant i l'altre està dins la cera, si no està fora. Bueno, sí. Què més? Antes has comentat algo sobre, demaneu una subvenció sobre el tema de la pedra en sec. Pues jo penso precisament, portava el pensament, el dibuixo, que tenim un patrimoni incalculable en pedra en sec, tots ho sabem, però que quan entres per la carretera de Castelló, al final la vista és el que més d'això, a la que xires l'empalme Benassal, el primer que veus, pareix en terra, pareix en terra, pareix en terra, pareix en terra, tot pareix en terra. Si volem vendre la pedra en sec, tot això se podria tirar l'imà i apanyar. A continuació ja hi ha unes finques d'uns senyors que ja les tenen arreglades, però penso que això estaria bé. Precisament en aquest aspecte sí que en els fons europeus se va estar mirant el tema de poder ajudar els particulars, perquè realment això ho diu, són particulars. Entonces l'Ajuntament bueno, ahir pràcticament és tot terreny particular. Entonces és complicat perquè inclús hi ha zones i hi ha en algunes finques d'eixes que són herederos de, a lo millor són set i no se reparen. Però sí que és veritat que se va estar mirant i a veure, ojalà pugueren tots els veïns i arreglar-se-les d'això, perquè tens tota la raó, l'entrada seria xulíssima. Aquestes subvencions que demanem de la pedra en sec és per la catalogació de les casetes. El que has dit particular, clar que la finca és particular, però dona a l'assegador quan se va ampliar la carretera o se va picar, se va treballar, i la majoria d'aquestes solucides venen causades per tot ja l'ampliació de carretera. Però, encara que sigui particular, si són subvencions, se podrien arreglar i penso que quedaria molt bé. Un altre tema. També has nomenat algú, Racós Calvós. Sí, farà temps, també en fons europeus, ens van dir que podien haver la possibilitat de que poguerem tindre unes subvencions europees que al final no van acabar de quallar. Entonces, vos vam esperar, perquè, clar, nosaltres intentem arreglar algun clot i tal, però tampoc no tenim la competència ahí, hasta que no se demanen permisos i tal. Entonces, han vist que sí que se fan uns clots molt grossos i hem tornat a demanar que se pugui arreglar. El que sí que tenim, si és que ens ho deixen arreglar, és el permís per a poder fer-ho, perquè els permisos en aquell moment se van donar. El que no podem és fer-ho. Parlant del Racós Calvós, és un lloc molt bonic. Villafranca està clar que té les Fonts de Llosat, té les Coves del Forcall. El Racós Calvós és un lloc molt bonic, la gent acostumbrada, a l'estiu és molt fresc, i precisament, ho dic com a informació, aquí hi ha una finqueta que se ven, i no seria cara, penso, tal vegada seria bonic que l'Ajuntament pensar en aquesta finqueta
perquè precisament està on hi ha una curva que és molt perillosa pels cotxes. Se podria aprofitar en fer el camí ample i a més fer allí un xicotet zona verda, dos abrets i una taula i pues això, cosetes que costin si vols, poques perres que podríeu... Me comentes quina finca és i podem mirar a lo millor si se pogués fer o no fer alguna cosa. Sí, això sí que me pots dir a lo millor de qui és, perquè no sé exactament del lloc que me dius. Sí, és d'un vell del poble que ja bueno, estaria... Vale. Què més? Algo més? Una altra cosa. Fa uns dies vaig coincidir en una persona que porta 40-45 anys treballant a la fàbrica, com quasi tants de Villafranca. I me va estar vam estar comentant moltes coses sobre la vida laboral, tal i qual, i en un moment donat me va explicar que fa 15 o 20 anys, en una situació que van entrar a la fàbrica vella, en el propietari de la fàbrica, els dirigents, doncs veu que es va paixer correcte a través d'una conversa que degré vindre, que no ve a cuento, el que agarraren una sèrie de màquines dels anys 20-30, dels anys 40-50, 70-80, i feren una exposició. Aquell encarregat se va quedar un poc pendent de que ell s'encarregava de fer això. I de fet van agarrar diverses màquines de diferents èpoques. Al final la Marie Claire no sabem com acabarà, però ha sigut pues, tota la vida pel poble, sempre la tindrem ahir. I a lo millor pues, vull arribar a fer un museu d'aquestes màquines, segurament vos les donarien, no vos costarien moltes perres, les deuen... Ell me va comentar, segur que estan per aquí abandonades a qualsevol racó. Doncs jo penso que estaria bé tindre unes màquines, fins inclús me va comentar que hi havia màquines de fer calces que anaven en Marivela. Calcula-t'ho, lo bonic que seria el poder tindre diverses màquines d'estes, igual que tenim el Museu de la Pedra al Sec, podrien tindre el Museu de la Indústria, efectivament. Coses aquí, al costat d'una exposició, al final seria una cosa és positiva una... també. Eixa idea, Òscar, sí. La va traslladar fa temps, està en ell d'alcalde, també se volia fer un museu de la indústria, sí que tenim una màquina que en uns anys ens van donar Escuder, no? Aquelles són d'Escuder, les que tenim guardades, sí que nosaltres també vam traslladar a Marie Claire que perquè sabíem que havien guardat unes màquines, però donat el tema del començament de tot el concurs, de dins de l'empresa no se podia traure cap màquina, perquè la nosaltres... La tria passava que havia una màquina damunt de la Marie Claire. Ho vam preguntar. Les màquines estan allí. Les màquines estan allí. No mai se'ls mos han donat, i són privades, són d'ells. Entonces, si mos haguen donat una sessió, pues la tindríem, però no la tenim. Les màquines estan allí perquè... Però les heu demanat, les màquines? Claro, les demanat. I principalment nosaltres vam dir que al concurs no entraven, que les màquines en principi eren a xatarra. I vam dir que no entraven, i ara estan en concurs. Ara ja l'administrador concursal és el que maneja les màquines. Deuríeu de ficar un poc d'interès en que aquestes màquines se queden al poble. Sí, sí, sí. Al igual que seria molt sí, bonic poder... Te recordo que són privades, no depèn de nosaltres. Però ens ho han dit, Olivia. Ens ho han dit. Però mai se m'han arribat a donar. Sí. Alguna més? Sí, sí. Ja tinc una altra cosa. Mira, sense llibreta i mira si m'han dit poc. Sí, però tampoc no que arribem a estar a les 10 de la nit, Olivia. Sí. Hi ha un altre tema, també parlant de poca perra, també a lo millor referent al turisme, pues s'han de fer coses i s'han de prendre iniciatives i s'han de pensar les coses. Jo sóc ja fa molts anys que potser que alguien buscar, ho havia parlat alguna vegada, no me recordo. Tot el que és el Cantó la Fos, jo seria partidari de demanar els permís que sigui fer un passeu. Des de la cantera on teniu l'Artiga en els carafalsos, des d'aquesta cantera fàcilment se faria un caminet dos o tres metres perquè la gent pogués passejar i tenim un barranc espectacular. No, podríem veure-lo d'alguna manera, ajudar una miqueta al turisme. Jo vaig molt de passeu ara i me dono compte que seria molt bonic. Des d'ahir passaríem a on tiràvem la basura, d'on tiràvem la basura passaríem a l'altre cantó i arreglant això un volt pel cantó les Mallaes seria un passeu molt bonic, unes baranetes de fusta i seria algo pues, cal que seria més bonic ficar una tirolina com han fet a Cantavella i poder pues, hi haurà que fer coses, no? Bé, doncs pues, acceptarem la proposta i no caldria, a veure. Això que diré no vos agradarà, menys teatre
que el teatre també està bé, però són molts diners i fer alguna coseta d'estes també. En això discrepem, obvio, vale, discrepem en el tema de... Jo agarro la teva proposta, però discrepo en lo del teatre. Jo perquè, clar, tenim el passeo, anem a passeo a Sant Pere, anem a Llosa, però el passeo este de la Fos és molt bonica, la Fos. Agarrarem la idea. És una llàstima que no se explote. Mm. Ara ja no veurem cap cosa més. Crispín, tu, tens algo? Sí, com havies comentat antes, que se estava mirant de parar el Rincón dels Caus, bueno, jo no era algo que portava, però també, a part d'això, la baixada al Mas de Pau, hi ha uns 300 metres que estan asfaltats que en mig camí se l'han portat l'aigua ja fa molt de temps. Seria arreglar aquests 300 metres que estan asfaltats, substituir-los per hormigó, asfaltar-los, aconseguir que oportú, però arreglar-ho fins a la zona hormigona. Sí, el tinent alcalde ha estat en els mateixos veïns del Mas del Curro. Sí, també va demanar perquè això també és canyada. És canyada. Els permisos ara crec que no, ja els tenim, no? El que passa és que sol que deixen respaltar el que està respaltat, més no. El que està en hormigó pots ficar-li hormigó, però no pots augmentar el volumen. És veritat que jo vaig estar en ells, vaig estar en els del Mas del Curro, mirant-lo, valorant-lo i hem demanat els permisos per interns. Sí, no, perquè és que hi ha tots els metros que... Sí, a més hi ha un braçó molt... Sí, si dalt s'han arreglat dos curves, dos curves, allà hi ha un braçó que està molt malament. Tenim en compte. Després també m'agradaria que el servici que hi ha d'Infovila està molt bé ara que se proposen ofertes de treball i això, perquè hi ha molt d'atur al seu municipi. I de tota la comarca se publiquen ofertes de treball, està molt bé això. Però bé, jo crec que s'ha d'ampliar el servici no solo actes culturals. Si hi ha associacions deportives que totes les setmanes fan activitats i a Infovila ni si s'informen, ni d'horaris, ni de res. Que estiguin inclòs els horaris de les associacions esportives dins d'Infovila. Nosaltres, Infovila és un canal d'informació, però mos passa la gent la informació. No és com les xarxes socials, com l'Instagram o com el tal. Per exemple, hi ha una conferència i mos passen la conferència. Per exemple, a lo millor el frontó no mos passa res, no se fique la informació del frontó. O... Claro, no la fiquem nosaltres perquè és el canal d'informació i per això ens regim en les xarxes socials més que en l'Infovila. En l'Infovila fiquem el que la gent ens demana de posar. Simplement això. Sí. Sí. Vols? Sí, no, simplement, si tens alguna associació en ment que li pogués donar la informació, simplement si tenen algun acte o qualsevol història que ens hem muntat, el que hem de fer és enviar la informació al mateix WhatsApp d'Infovila i ho publicaran. O sigui, és el que t'explica, això seria la manera. Tres... Claro, és que no podem canviar. Acaba néixer, és que no podem canviar d'uns als altres. Hem de fer... Jola, igual. Volia... Estem vivint una situació de sequia impressionant, algo fora de lo normal. Estem veient els coscolls que estan secant per ahir, però jo on vull anar a parar és al tema dels bassiols, bassiol del Corral del Bobalà, bassiol de la cisterna del Pla de Mosorro, bassiol de la Font del Trabú, que estan rebentats, és una llàstima que se perga aigua, perquè hi ha molts pardalets que ho passen malament, segur, perquè no hi ha cap lloc d'aigua. Si podeu, doncs, se diria córrer pressa això. Sí, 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 estem en això, estem en això també, Ovidio. També hem arreglat la Torre Leandra. Sí, la font, bueno. La teníem arreglat la Torre Leandra. Gemma, Crispín, tu no tenies res més? Sí, sí, sí. Ja està. Vale. Jo solo volia dir que els contenedors que estiguen sols pel municipi, si podria ser que se ficaré a tots un ferro, perquè quan fa vent van volant per aquest poble. Mirem, a veure, jo en principi no me gastaria diners perquè com estem encara en tot el tema de la replegada, de la nova replegada de la basura,
Este any canvieu? La idea és que Europa diu que se té que canviar d'això, entonces jo crec que a lo millor ara fer una inversió paga el millor després tindré que llevar-ho. I és quan tenim que estan trencats això de que... Sí, si algú avisa, si mos avisa, nosaltres diem que el renoven. I ells també, quan es veuen. Però els de vidre i això també? Sí. No passa que ells també estan com nosaltres. Com ens van dir que farien totes les letres noves, totes les contenidors nous, però tampoc volen gastar diners per si de si. Això entrarà en vigor el dia 1. No sabem res més de tot això. Ens hem d'informar de nou. Perquè el dia 1 nosaltres vam fer tot el que hem de fer i el dia 1 entrarà en vigor, però no han dit res més. I després les obres que... Tipo l'obra del carrer Bici, això està acabada? Sí, bueno, falten els volardos. Falten posar dos volardos. I una barandilla a l'altre costat? Barandilla? A l'altre costat on? Una part no hi ha res. A l'altra part. Al trosset que està al guardarrail. No hi ha res. No, ahí està el guardarrail que acaba, que hi ha un hueco per si tenen que entrar camions. No, a la baixada, a una part, hi ha barandilla i a l'altra no hi ha res. Ah, no, no hi ha res. No hi ha res. No, no. Ah, molt bé. Això ja s'ha volgut urbanitzar. I, bueno, el càmping has dit que encara falta acabar-la. Sí. I la del Periós Clau també vau dir que falta en bancs. Els bancs. I, bueno, ja suposo que des de l'estiu s'acabarà tot això. Esperem que sí. I després també m'han comentat amb una associació que vos escriuen per la seu electrònica i que no tenen resposta i se queixen de que es torneu a contestar per escrit. Jo crec que ara crec que les tinc totes controlades i contestades, les sol·licituds. Bueno, que van sol·licitar per fer un esdeveniment i que van contestar al cap d'això, però per manera oral. Pues això, que si vos després li ho trasllades a ell, si és de local... Si és per local i edifici... Si és d'edifici, a lo millor que han dit... No, un esdeveniment fa un dia, van demanar la persona de constitució per fer la pinyata orina i no van contestar per escrit. Perquè he tingut reunions amb ells, vam vindre el primer dia i tres reunions amb ells i els vam dir als tres, a Laura, a Pau, al Marc i l'altre, hem tingut tres reunions amb ells. Doncs contesteu per escrit, així no se quede en constància. Però si ho saben, i ho tenien guardat, vam veure com vam guardar la petja per així de... No, si venen a veure els amics, jo us considero que estan... S'esquede escrit. Doncs es contesto, però si venen a veure els amics, jo considero que estan contestats. Van a fer tres, no, una, tres. I el que tenen que tindre és un poc ells també, perquè cada dia ve uno a preguntar. Estic fent una reunió amb altres com d'un maner i... Vale, teniu alguna cosa més? No. Vale. Vosaltres, alguna cosa? No? Bé, doncs finalitzem el pleno. Moltes gràcies a totes i a tots. Vamos.